cuando tú vas a comprar un CD de villancicos, son siempre los mismos. Entonces, la idea me gustaba de poder ofrecerle a la gente una idea diferente de Navidad para poder, en las fiestas y todo eso, no tener que cantar toda la noche la Mari Morena y el Arrear. Ya cantamos el barrio, por el barrio, por ejemplo, cantamos a Melendi, cantamos incluso ahora a Pablo Alborán. Anit van presentar a Elche el seu nou disc, La Magia de la Navidad, i ja tenen previstes desenes d'actuacions l'any que ve. Estamos trabajando muchísimo, nos llaman prácticamente de toda España, hemos ido también al extranjero. Alanda és un grup d'amateurs d'Elx que fan tot tipus d'actuacions, fins i tot celebren misses rocieres i actuen en la popular Fira d'Abril de Sevilla. La Comunitat Valenciana ja té el seu equip d'Ultimate Frisbee. Es tracta d'un esport que es juga amb el frisbee o plat volador que tantes vegades hem vist a la platja. L'Ultimate Frisbee va néixer als Estats Units i als anys 70 i ara arriba amb força a les nostres terres. Estes imatges són de les platges de Califòrnia i estes altres de la platja de la Patacona de València. Per primera volta, un grup de valencians ha creat un equip de plat volador. Els primers jugadors valencians d'aquest esport, conegut com a Ultimate Frisbee, s'han enfrontat a altres adeptes de Barcelona i Madrid. És un rectángulo de 75x25 metres i hi ha dues zones de gol i el juego consiste en recibir el disco dentro de esa zona de gol. És un poco parecido al rugby. Però com s'acaba jugant a Ultimate Frisbee? Una mica a l'estiu que t'invita a la platja a anar uns dies a jugar, no sé què, comença d'allò. A jugar, entrenar una miqueta, veus que el frisbee és més que tirar-lo a la platja, no? Que és un esport, que entrenen... Este esport té característiques úniques, és mixt i es juga sense àrbitre. Tiene valores que pienso que otros deportes no tienen. Por ejemplo, fomentar el deporte mixto. También tienes el único deporte del mundo que tiene autoarbitraje, que es muy importante. Ara que ja tenim equip a la comunitat, la pròxima meta d'estos esportistes és promocionar-lo. En España tenemos como el hándicap del fútbol y baloncesto y vamos abriendo poco a poco, eso creo. A més dels esports de sempre, ja podem practicar Ultimate Frisbee a València. La següent proposta és només apta per als que tenen temps i paciència. Els parlem del tricot, una modalitat de costura que s'ha convertit ara en tendència. Les persones majors són les que més en fan i les seues peces es venen sobretot a través de la xarxa. Estes són les iaies estrangeres que a nivell internacional han trobat a través d'internet l'aparador perfecte per vendre les seues peces. I esta seria una xicoteta representació de la versió valenciana, persones anònimes que van començar per tradició i afició. Estic fent una bufanda de Harry Potter per al meu nebot. Estic fent un xal de ganchillo per encargo. Cada vez piden más cosas hechas a mano, le gustan más. Jo estic fent un xal. Pots tardar un poquet en acabar-ho, en quants dies. Allà i ma mare m'ensenyaren a teixir. Ara s'ha posat de moda i sí que n'hi ha gent que no ho pot fer i mos encarrega coses. Passatemps convertit en negoci, com els ha passat a estes altres dones. Treballen per al dissenyador valencià Ramon Gurillo, considerat referent del punt. Londres me han contactado porque están interesados además en que les envíe dibujos con indumentaria del punto hecho a mano. El tricot está de moda, tot i que ell, des dels seus orígens a Londres, va apostar pel punt. Siempre ha estado de moda y son unas prendas además muy versátiles, muy cálidas, muy para la mujer o para el hombre de hoy en día. Si tenen temps i paciència a tricotar, si tenen iaia, aprofiten-la i si no ja saben on poden comprar peces com estes i anar a l'última tendència. Arranca este dissabte la mostra Violins d'Art al Centre d'Artesania de la Comunitat, una ocasió única per tindre de prop instruments fets pels mestres lutiers més prestigiosos. Els interessats poden provar els instruments i, si volen, comprar-los. Avís per als profans en la matèria, els preus superen els 10.000 euros. Només unes mans expertes poden traure aquestes melodies d'un instrument, però, abans de tot, altres mans també úniques han dedicat mesos al voltant de sis per a convertir fusos